L'habitatge és una de les preocupacions de l'Associació de Veïns de Poblenou. Aquesta entitat ha iniciat una campanya de recollida de signatures per reclamar que el 50% dels pisos de protecció oficial que es faran dins del marc del 22@ siguin per a la gent del barri. Segons els veïns, amb aquesta mesura es vol evitar que la gent jove marxi del Poblenou. La gent de sempre del Poblenou es veu obligada a marxar al Poblenou perquè no té el poder adquisitiu per comprar els pisos que s'estan fent al Poblenou. Per tant, és molt important que es facin habitatges de protecció oficial, que tot i siguin cars, doncs és una possibilitat de que hi hagi una franja del barri que pugui continuar permanent visquent en el barri. L'associació ja té un conveni signat amb les cooperatives veïnals per reservar la meitat dels pisos per a la gent del Poblenou. Ara, els veïns volen que l'Ajuntament recolzi la seva iniciativa i es comprometi a fer aplicar aquesta quota a l'hora de cedir els solars a les promotores. Nosaltres el que demanem és que tots els terrenys de protecció oficials del 22@, i això és un criteri que ha d'assumir l'Ajuntament, tinguin una quota d'un tant per cent destinats per a la gent del barri, independentment que aquests terrenys els construeixi les cooperatives veïnals o qualsevol altre promotor. De moment, ja s'han recollit prop de 4.000 signatures i l'Associació de Veïns ha anunciat properes mobilitzacions.